que és un trastorn del llenguatge que pot provocar una alteració tant en la comprensió com en l'expressió. Llavors, això pot afecta directament a la comunicació. És que depèn del tipus de lesió. N'hi ha pacients que tenen més afectada la comprensió i que la parla no la tenen tan afectada, o més que la parla és el llenguatge, perquè hem de distingir molt bé què és llenguatge i què es parla. O sigui, la parla seria tot el patró motor, tot el patró articulatori, i el llenguatge és tota la vessant més psicolingüística, perquè si parlem de parla estem parlant de disàrtria, si parlem de llenguatge estem parlant de fàscia. Llavors, seria més que la parla seria l'expressió. O sigui, la fàscia és una alteració del llenguatge que afecta a l'expressió, pot afectar a l'expressió i a la comprensió, a la repetició també, en definitiva, a lo que és la comunicació. Doncs mira, quan ens arriben, com que treballem amb pacient molt agut, ha estat com una bomba, no? O sigui, avui podem fer coses, podem parlar, podem comunicar-te, comprenem tot, i de cop i volta arriba el senyor ictus i dius, bueno, i ara què ha passat? Ara no puc comunicar-me, no comprenc, a la que em parlen més persones ja em perdo, doncs ho viuen molt malament. Molt malament perquè jo sempre ho dic, és com un dol. Doncs el primer que fem és la valoració. Jo sempre dic, és normal que tinguis ganes de plorar. O sigui, de fet és bo que ploris, torno una mica un altre cop a lo del dol, però és important que et treguin totes aquestes emocions perquè si no al final es generen bloquejos que a mi no em permeten avançar. Després de la valoració, un cop ja veiem on està el problema, llavors comencem a treballar tota aquesta part. Si el problema és la comprensió, treballem tot el tema de comprensió, raonament lògic. Moltes vegades que les paraules no surten o n'hi ha el que es diuen anòmies, que és perquè el nostre cervell ha deixat d'identificar correctament els fonemes, les lletres que formen aquesta paraula. Llavors, clar, nosaltres sabem el que volem dir, però el nostre cervell no és capaç d'organitzar aquesta paraula, de dir que per dir casa és la C, la A, la S i la A. Llavors tot això és un treball de començar a distingir fonemes, a distingir vocals, és un treball molt complex, treballar raonament lògic, treballar atenció. O sigui, la nostra feina és detectar on està el problema i treballar la base del problema, perquè moltes vegades quan hi ha funcions executives, digue-li memòria, atenció, velocitat de processament, que moltes vegades quan el pacient està molt agut, aquesta velocitat de processar tota la informació està molt alentida. Llavors, això hem de deixar temps i anar estimulant fins que flueix i flueix. El pacient que pot comunicar-se o la família que està allà, i quant de temps, ara ve la pregunta del milió, no? I quan millorarà això? Doncs no ho sabem i qualsevol que et doni un temps realment l'està enganyant. Fora d'això, vull dir, molt depèn del tipus de lesió, de la mida de la lesió, de la reserva cognitiva que té el pacient, de les ganes, o sigui, de les ganes que el pacient també posa per rehabilitar-se. Llavors, és treballar, és un global. Jo, per mi, el treball ha de ser un global. O sigui, hem de fer un abordatge dins de consulta, ha de fer un abordatge molt global. A veure, una sessió de logopèdia són 45 minuts. 45 minuts que realment, si fem 45 minuts molt seguits, això no ho aguanten. O sigui, s'han d'anar fent pauses. Per què? Perquè és molt intensiu. O sigui, sí que hem d'estar un temps,
però clar, pensa que si estàs estimulant com s'ha de fer, vull dir, hi ha una fatiga molt important. Pensa que l'estimulació consisteix en intentar facilitar tota aquesta neuroplasticitat, no? O sigui, zones colindants a la lesió que no s'encarregaven de fer aquella funció en concret, doncs ara estan assumint aquesta funció. Llavors, per tant, les estem ensenyant. O sigui, l'estímul consisteix en això. Llavors, clar, hi ha fatiga. Llavors hem de fer una mica, a mi m'agrada fer broma molt, relativitzar una mica l'error. És molt important relativitzar l'error per evitar la frustració. Hem d'aprendre sempre, però jo crec que en totes les vessants de la vida, hem d'aprendre a riure, a riure de nosaltres, de les nostres errades. El cervell és fatiga, encara que nosaltres no vulguem. Vull dir, nosaltres sempre volem, doncs, bueno, tenim una fàscia o tenim una alteració, no? I bueno, va, a treballar, i si ella em diu que a mitja hora, doncs jo treballo 1 hora i mitja i tal, però és que no és efectiu. Jo sempre dic que hem de treballar buscant l'efectivitat. I si l'efectivitat està en treballar cada 20 minuts, doncs no passa res. Si l'efectivitat està en treballar perquè jo em fatigo més, em canso més després d'estar 10 minuts, no passa res. Has treballat igual. O sigui, pots descansar i tornar a treballar. Amb això no dic jo que, doncs mira, fem una estoneta i ja està. No, al contrari. Si a mi em dius, bueno, és que jo m'estic tot el dia, doncs fantàstic. Però tot el dia amb les teves pauses. O sigui, sempre respectant la fatiga. Quan veieu que us bloquegeu, treu el punt d'atenció d'allà. O sigui, surt del bucle. Però això amb tot també, que també és aplicable a tota la vida, però amb la fàscia és molt important. Doncs que el senyor calendari, que el tenim molt present allà, i que moltes vegades diem, no, mira, el calendari marca per orientar-te en el temps. Sí, l'orientem en el temps i després l'agafem i el tirem a la paperera. No sabem quan trigarem en recuperar. No ho sabem. Llavors, és paciència, que és molt fàcil dir-ho. Quan estàs a la situació no és fàcil tenir-la, però és que no es queda una altra. O sigui, avançar el cos és intel·ligent, jo sempre ho dic. Nosaltres som puros estimuladors, vull dir, estimulem, hem d'estimular bé, òbviament, però és així, o sigui, el cos, per defecte, sempre tendeix a recuperar. Llavors, fins a on arribarem? No ho sabem. Però que sempre hem d'estimular? Sí. Això és una de les recomanacions. Una altra recomanació és evitar la sobrecàrrega d'estímuls. I com evitem això? Doncs, evidentment, quan hem tingut una lesió al cervell, el cervell, al principi, quan estem en un moment molt agut, sempre notarem que tenim molta son. Llavors, sí que hem de regular molt la quantitat d'estímuls. Hem d'intentar no fatigar. Hem d'intentar ser conscients que en una conversa amb 2 persones o amb 3, quan porti una estoneta, ja, encara que jo vulgui molt seguir la conversa, em perdré. Llavors, parem una miqueta, ens aixequem o ens movem. A l'hora de treballar és molt important també tenir en compte la fatiga. O sigui, hi ha un divorci entre el que nosaltres volem, la nostra voluntat i el nostre cos. El nostre cos arriba fins a un punt i la nostra voluntat vol que aquest cos arribi més enllà d'aquest punt. Llavors, clar, ens emprenyem, i volem forçar, i volem treballar més estona perquè això serà millor, tal, i el nostre cos li arriba un punt que diu, hasta aquí he arribat. A veure, evidentment, l'ideal és que segueixis la pauta del teu logopeda. Això seria la pauta professional, perquè és la persona que ha detectat quins són els problemes que tens i, per tant, la que sap dirigir-te a quina activitat és la millor o la més correcta, perquè no tot serveix per tothom. Clar, el primer que apareix és por. A la persona que no coneix, que no està dins d'aquest mundillo,
pues t'entra por, dius, ostres, i ara si em passo o si no l'entenc què li dic, s'enfaden molt els pacients quan els diuen ai, sí, ho has fet molt bé, ho has fet molt bé, i el pacient està veient que no ho ha dit bé, vull dir, ho veu, vull dir, han tingut un ictus, hi ha una lesió, però ni se'ls ha de parlar d'una forma infantil, ni dient, ai, sí, molt bé, perquè clar, perquè tu et sents, bueno, doncs, et sents malament, no?, potser de no poder-los entendre i dius, bueno, doncs ho has fet molt bé. I clar, l'altra persona diu, a veure, és que no he fet bé. Això m'ha passat moltes vegades a consulta i sempre els dic, no els digueu bé. Jo moltes vegades, quan estem a sessió, dic, avui, i et diuen, no, és que avui estic fatal, clar, bueno, no passa res. Llavors, què hem de fer? Doncs hem de donar temps, clar, vivim en unes dinàmiques ràpides que moltes vegades ens donen peu a anticipar-nos, no?, una mica, i clar, la persona que té el problema per comunicar-se, per expressar-se, està ja intentant acabar i nosaltres acabem per ells. Clar, què passa? Això pot donar dues opcions. Una, que al final diuen, mira, doncs, oye, jo ja no parlo més, però com que parles tu, ja està. I altres vegades que s'emprenyen. Clar, s'emprenyen perquè, clar, dius, és que m'has de donar temps. Pacients, persones que potser que els hi costa, no? I que dius, bueno, t'ajudo, intento a veure, digue'm alguna paraula o algú que a mi em pugui fer intuir el que em vols dir, perquè moltes vegades diuen, bueno, és igual, ja està. No, ja està, no? Intentem-ho, vull dir, digue'm alguna paraula que jo pugui intentar lligar, saps? O moltes vegades, inici de síl·labes, si ells són receptius, això. Vull dir, en pacients, per exemple, amb afàsies sensitives, són pacients moltes vegades, la comprensió, evidentment, són sensitius a això perquè la comprensió està alterada, però n'hi ha molta tendència també a fer colàlies, no? Que és repetició de l'últim que han sentit o d'això, també els hem d'ajudar. Ajuden al terapeuta i ajuden també la persona a fer, ja els entrenem a fer així, a bloquejar, a que se n'adonin compte que estan repetint. O sigui, és fer, al final és el que diem, és una mica en funció de cada tipus de lesió, de cada tipus d'afàsia, n'hi ha unes coses o altres, però el que sí que és universal és donar temps, és intentar no estar en una conversa amb diverses persones perquè al final es col·lapsen i parlar amb expressions més curtes, clares, senzilles, sense complicar-nos. És un pacient que és molt, molt agut, vull dir que és que acaba de passar un terratrèmol a la teva vida i aterres allà i dius, dios, és que no sé ni què ha passat, no? I per mi és molt maco acompanyar-los, ensenyar-los el que et deia, a aprendre a riure's de l'error. I si la persona per si sola no és capaç de treure aquestes ganes, per això estem nosaltres, per ajudar-los a treure-li aquestes ganes i acompanyar-los. Me'n va passar una cosa, un cas que la veritat em va emocionar. Vull dir, era una noia jove i va quedar que la lesió l'afecta molt a nivell de comprensió, a nivell d'expressió i vam estar treballant i de cop i volta venen un dia al despatx i em diu la parella, et vol dir una cosa. Dic, sí? Dic, vinga, va. I perquè per mi és música per les meves oïdes. I no se m'oblidarà, és que m'emociona, I em va dir, ets molt bona professional, em vaig quedar. Dic, ostres, clar, perquè aquesta noia no parlava, vull dir, parlava molt poquet, li costava molt, i amb una fluïdesa que vaig dir, has fet el clic, no? I és d'allò que et va dir, estic molt agraïda perquè ets molt bona professional. I em vaig quedar,
t'ho juro, vaig plorar, o sigui, em va fer plorar perquè va ser